Hola, que no res, volia convidar-vos el proper 9 d'octubre especialment a vindre a la ciutat de València. Jo, com sóc ciutadà de l'Horta, d'alguna manera crec que puc convidar-vos a que vingueu a la capital de la meva comarca, la teòrica capital del nostre país. Potser el 9 d'octubre estan intentant convertir-lo en un dilluns vulgar, en un dilluns més de festa, d'alguna manera buidar de contingut el que ha de ser la celebració com a poble, no? La celebració de la Diada del País Valencià, que d'alguna manera ens reconeixem i ens retrobem. Això, parafrasejant el cant de Maulets de Vicent Torrent, diu: «Ei, ciutos de casa, que la festa bull. Siu de casa, aneu a participar en el vostre poble, en les comarques. Ja dic, si voleu, acosteu-vos a la ciutat de València». Crec que és important, no? Trobar-te i reconèixer-te en la gent i reconèixer-te en el carrer. En aquestes ocasions, en aquestes diades, hi ha un acte especialment bonic que es fa en la ciutat de València, que es fa pel matí. És la processió cívica. Potser és de més etiqueta, no? Un acte més de protocol. Un acte que, si no heu estat mai, de veritat que és aquell que posa els pèls de punta, no? I a la vesprada ja sabeu, ens veiem a la mani. Vinga, aneu-vos i el 9 d'octubre al carrer.